A nivell d'incorporacions estem molt contents, hem fitxat pràcticament tot el que volíem, crec que s'ha reforçat molt bé la plantilla, crec que s'adapta molt bé al nostre model de joc i ara amb ganes de posar-ho en pràctica en els entrenos i en els partits de pretemporada. Serà molt semblant, l'únic que sí que hi haurà matisos, hi haurà alguna variant en funció del que ens plantegi l'equip contraris perquè has d'estar preparat per tot, però sí, serà un equip molt semblant i al final també hem fitxat jugadores que s'adapten molt bé al que ja volíem i crec que reforcen una mica la idea aquesta que estàvem buscant, que vam trobar l'any passat i que aquest any també seguirem i crec que m'agradarà donar un pas cap endavant i encara millorar el que ja teníem. La pretemporada està feta i dissenyada per perdre. Jo al final el que vull és competir, vull també que saltin les alarmes i que tothom estigui amb el xip posat que aquest any no serà gens fàcil i ja s'ha buscat una pretemporada acorde a com serà una mica la Lliga. Al final jo el que vull és treballar el model de joc, vull que les jugadores siguin intenses, que vegin una mica el que ens podem trobar cada cap de setmana perquè serà una realitat. La Lliga serà molt competida, qualsevol equip ens podrà guanyar aquest any i costarà molt sumar punts. La veritat és que estem totes amb moltes ganes, amb molta il·lusió. Jo crec que serà una experiència brutal. La plantilla que hi ha és impressionant i jo crec i vull pensar que serem la sorpresa de la categoria. I la veritat és que estem molt motivades, jo avui estava bastant nerviosa de venir i encarar la 10a temporada del club a segunda Real Federació doncs encara em fa més il·lusió, la veritat. Jo crec que el feeling que té la gent és entre això, nerviosisme i ganes, nerviosisme per la nova categoria que és totalment desconeguda, però crec que el que ha arribat ens donarà aquest punt d'experiència, perquè ve molta gent de reto, ens donarà aquest punt d'experiència que ens ajudarà a fer un bon engranatge, tant dins com fora del camp. Doncs res, molt bones sensacions, amb moltes ganes de començar, molt il·lusionada. Des d'allà, al minut 1 que vaig parlar amb la Nani i em va proposar aquest projecte, no em va costar massa decidir-m'hi i ara toca la pretemporada, però ja pensant en la Lliga. Sí, bé, tenim una pretemporada molt dura, però ja va bé, perquè així et prepares de veritat pel que serà aquesta nova categoria, que és una categoria molt de nivell.